Mans Unides ha celebrat avui la Marxa per la Solidaritat i els alumnes dels 10 centres de Tarragona han caminat 15 quilòmetres. Cada participant ha buscat un patrocinador proper, familiar, que aporta diners per cada quilòmetre recorregut. Els fons es destinaran a la construcció d'un mòdul i un laboratori a la República Africana de Benín. Amb aquesta marxa solidària ens acomiadem avui. Ja saben que qualsevol novetat la poden seguir també al compte de TAC12 a Twitter, al web www.tac12.tv i aquí mateix, demà dijous, a Notícies 12, que acabin de passar un feliç dimecres. Adéu. Encara que et fallin les forces, sents el cor bategant, cal seguir caminant. Aquesta zona de Ouawa, Benín, és una zona molt pobra on està deixada una mica de les institucions i dels governs. I aquests nois tenen l'ensenyament primari gratuït, però quan arriba a secundària no poden continuar perquè el govern només paga una part dels salaris dels professors, però totes les altres despeses les assumeixen les famílies. I aleshores, donat en què són pobres que no podrien costejar tota aquesta part, Mans Unides van demanar ajuda a Mans Unides i els hi fa el finançament per poder construir aquestes 4 aules. L'objectiu que pretenem amb aquesta marxa és que realment el jovent conegui que hi ha altres realitats, no només les de l'entorn on estan vivint. No hi ha altra manera que conèixer per poder ajudar i poder posar solucions. És fonamental que ells sàpiguen que hi ha gent que no té dret a l'escolarització, que no té mitjans per fer-ho, que viu d'una altra manera, que es viuen en unes situacions de precarietat i de pobresa extrema. Aquí i allà, dins teu parla